Ai, aire d'aquesta nit, quina sentida de rosa hi ha en l'aire gelat que es posa sobre el pols esfereït. Ai, aire d'aquesta nit, dins la teva covardia i en la gira del teu llit, home nafrat de cada dia, tremola el mot que el llavi no diria. Hi ha una estrella que anuncia dins l'aire d'aquesta nit. Una estrella. Siau benvinguts a la crida de la llum. Ell és el que esperàveu, per fi arribat, i el trobareu al bell mig de la plaça d'antany. Veniu i adoreu-lo. És el Redemptor. Vinc de molt lluny, d'un petit poble de l'Urgell, guiada per un estel que m'ha portat fins aquí, per donar-vos la benvinguda i demanar-vos que sempre porteu el nom de Castellserà al vostre cor.
valenta tu, que somrius amb cada albada, que t'aixeques disposada a viure i a lluitar. Tu, que malgrat les ferides que portes, et permet seguir creient i somiant. Desitjo que aconseguim ser felices, sigui quina sigui la realitat que ens toqui viure, i que s'acabin les pors, els maltractes, els menyspreus i les humiliacions. Aprofito que sou aquí per donar-vos les gràcies per la pluja que heu de portar, l'aigua que tant necessiten els nostres pagesos en aquest moment de sequera. Feu que el do de la pluja no ens manqui mai. Jo us vinc a demanar pels joves que no tenen entusiasme, pels que no tenen una mà que els ajudi, pels sense interès i despreocupats davant els problemes de la humanitat. Doneu-los-hi valentia, inquietud i constància. Escolteu, Josep i Maria, digueu-li al vostre fill que faci veure al món lo bonic que és poder viure en pau i harmonia, entre germans i no enfrontats per l'egoisme d'uns quants. Que en el món laboral tots siguem iguals, dins de la diversitat amb els mateixos drets, deures i obligacions, i que el treball serveixi per a fer-nos millors com a persones. Per una pagesia amb relleu generacional. Que els latifundis no acabin de fer desaparèixer l'empresa familiar agrària i que el fer de pagès no sigui una tasca impossible. Que ser immigrant no sigui motiu de rebull, sinó d'acollir, compartir i de respectar, i que després de les dificultats del llarg camí, tothom pugui complir els seus somnis i il·lusions. Procurem ser una mica criatures, amorosint el baladreig respòs i diguem «Glòria a Déu en les altures», amb aquell to que ho deien els pastors. I si tot l'any la mesquinesa ens fibla i l'orgull de la nostra soledat,
almenys aquesta nit, fem el possible per ser uns homes de bona voluntat. El Xavi us ajudarà també. Som-hi! Bon Nadal!